Fa 80 anys que l'escola Ramon Massip Dolors Graners va obrir les seves portes. El nom li ve donat per un dels primers mestres del poble, Ramon Massip, i per Dolors Graners, que va cedir els terrenys familiars per construir l'escola. Ara és més coneguda com el Graners i va ser ni més ni menys que la primera escola de Cardedeu. Marca un tret molt diferenciador. És com si diguéssim que és la mare del teixit educatiu que tenim actualment, no? Llavors, tota aquesta història que commemorem s'ha basat sempre doncs, en realment potenciar el model d'escola públic que tenim actualment, no? Des dels mestres i equips docents que hi han treballat, però també emparats per l'equip municipal que sempre ha apostat per aquest model. Que l'escola Graners sempre s'ha destacat per ser una escola activa, una escola dinàmica, una escola curiosa, amb ganes de reinventar-se, no? Amb aquests 80 anys és una escola que s'ha anat reinventant contínuament i, de fet, ara és un exemple, no? Tenim 80 anys, però celebrem aquests 80 anys doncs, innovant i reinventant-nos i buscant noves maneres d'oferir els aprenentatges als nostres alumnes. I jo crec que és un tret diferenciador de l'escola d'ara, del Graners d'ara, però també del que hem anat aconseguint al llarg d'aquesta història. La commemoració d'aquests 80 anys va començar l'any passat amb la curiositat dels propis alumnes per saber més sobre la seva escola. Els alumnes de cicle superior en aquell moment doncs, són pensats que es van encarregar de fer tota una recerca d'informació. Van visitar l'arxiu municipal, van visitar la biblioteca, van visitar el fons fotogràfic del museu i a partir d'aquí doncs, van anar traçant tota la història dels 80 anys de l'escola. La història de tot de la documentació que vam trobar, però també de les seves pròpies curiositats, no? El que a ells els quedava l'atenció, coses de com es feien abans les coses a l'escola i a partir d'aquí doncs, anem buscant tota aquesta informació i l'anem construint una miqueta. Llavors, un cop tenim, com si diguéssim, tot el fil argumental, doncs el passem al museu i ells s'encarreguen de transformar-lo en exposició. Una exposició que ofereix tot el recorregut per les diferents etapes de la història. Una pinzellada dels moments històrics més importants de les tendències educatives que recull anècdotes i testimonis. Ja siguin alumnes, exalumnes, famílies, mestres o antics mestres, durant 80 anys, el Graners ha format part de la vida de moltes persones. Per a Joan Millan, professor de l'escola des de fa 37 anys, un dels canvis més profunds va ser amb el postfranquisme. El pas de sortir de l'escola del franquisme, que era un model absolutament diferent a l'actual, i diguéssim que més o menys en aquella generació ens va tocar fer els primers canvis referent absolutament a tot, des de la vida escolar, a la catalanització de l'escola, absolutament, no? La regeneració pedagògica, etc. Un altre canvi molt important va ser la finalització de l'IGB, el canvi del pas, diguéssim, de l'IGB a la primària. El que va suposar és, per una banda, la pèrdua d'un gruix d'alumnes que era molt important en aquell moment, que eren els alumnes de 13-14 anys, que llavors ja van passar als instituts, i per una altra banda, l'acolliment que van haver de fer els instituts i els canvis que van haver de fer els instituts per rebre alumnes pels quals en principi no havien estat tampoc preparats. Per a ell no només va ser un canvi legislatiu, sinó que va implicar una forta modificació en les maneres de fer de l'escola. L'exposició, però, no només va destinada a les persones amb vincle amb el Graners. L'exposició desemboca a la situació actual de totes les escoles públiques que tenim. Per tant, qualsevol persona de Cardedeu i fins i tot dels voltants pot sentir que forma part d'aquesta exposició. Ho fa d'una manera il·lustrada que intenta com recrear petits espais de les diferents èpoques. Per exemple, hi ha com una recreació del que podia ser una aula antiga, trobem materials que es feien servir abans, també trobem coses d'ara, trobem una rèplica, per exemple, una imatge ampliada del Dofí Serafí, que era un símbol de l'escola. O sigui, apareixen coses que podrien formar part de la història com a bloc, però també coses molt peculiars de l'escola Graners, que aquesta sí que només pot identificar la gent que ha viscut aquesta etapa. El Graners ha estat sempre una escola de barri molt arrelada. A més, ha tingut un paper molt important en la integració de la immigració, primer del sud d'Espanya i més tard magrebina.